Picasso, que tenia, com he dit, una gran admiració per Velázquez i que coneixia molt bé aquesta obra perquè l'havia vist al Prado en les seves visites que havia anat quan era molt jovenet, en el canvi a finals del segle XIX, i que tenia una fotografia en blanc i negre a casa seva, no va dubtar a fer una paràfrasi, una interpretació, no una còpia, sinó una interpretació de les Meninas de Velázquez. Picasso, en lloc de fer una interpretació una sola, fa una sèrie, una suite, que està formada per 58 pintures, de les quals 44 són al·lusions directes a l'obra de Velázquez, 9 són escenes del seu colomar de la seva casa de la Californie, els colomins, 3 són paisatges de l'entorn i 2 són interpretacions lliures. Tot això ho fa en 5 mesos i mig el 1957. Ell es tanca a la Californie, en el pis de dalt tenia el taller, i no deixava entrar-hi ningú. Durant tots aquests 5 mesos i mig només va poder entrar dins el seu secretari i amic, Jaume Sabartès, i la seva dona, Jacqueline Roquet, que és una de les protagonistes també de la sèrie, perquè dins les interpretacions lliures li fa un retrat del retrat de la Jacqueline. L'altra interpretació és el Nicolásito Portosanto, que és el nan de la cort, tocant el piano de jazz, amb jazz, amb com si fes música de jazz. Tota la sèrie està concebuda com una sinfonia, és a dir, un acord porta un altre acord, i així es va construint tota la sèrie. Per tant, no hi ha una obra més important que una altra, perquè en realitat l'obra és el conjunt. Són els 58 olis que configuren tota l'escena. Ens deixa un relat com un diari del dia a dia en què fa tota aquesta sèrie. I l'última és una petita menina que saluda el públic com acomiadant, perquè en el fons això és una gran obra de teatre, com si fos una obra de teatre, com si fos una sinfonia, deixant pas a l'aplaudiment del públic després de la salutació de la menina. És, per tant, Les Menines, una obra completa, coral i d'una bellesa plàstica acaparadora. Què és important en Les Menines? Pues, d'entrada, el mateix que era important, importantíssim per Velázquez: el temps i l'espai. Per Picasso és molt important els estudis d'espai. Per tant, aquí, com veiem en moltes altres obres de la seva, que desenvolupa al llarg de la seva vida, trobem espai interior, un punt intermig que et comunica cap a l'espai exterior. I en Les Menines el trobem en els colomins, a través de la finestra, interior-exterior, o el trobem en les pròpies menines, perquè a través de l'espill veiem els reis, Felip IV i Mariana d'Àustria, que estan en una altra habitació i es reflecteixen en l'espill. En Les Menines també és molt important la paleta cromàtica de Picasso. Picasso té uns colors molt propis, de molta vivacitat, una cromàtica d'una paleta difícil d'aconseguir, que és molt picassiana i és una de les fonts d'identitat de l'artista. En Les Menines s'hi barregen diversos llenguatges del propi artista, i s'introdueix un llenguatge que serà el darrer llenguatge de Picasso, que és molt gràfic i es destaca precisament per ser un llenguatge molt gràfic, gairebé com un grafiti en moltes vegades. Les Menines de Picasso són Les Menines del segle XX.